Una cosa, Alba, tu quants amics tens que siguin cambrers o metges de família? A veure, jo tinc fisioterapeutes del món de l'educació, profe de ioga, algun enginyer... A veure, en realitat jo estic salvada, eh? No són la majoria, però estic salvada. Jo et juro que és un tema que m'angoixa, que se m'agafa molt aquí dins, perquè jo veig d'una hora lluny les persones normals de les persones que tenen ego i interessos per davant. Si tens alguna persona a Instagram que només penja fotos amb @persona amb tic blau, ja saps de qui et parlem. Revisa aquesta amistat. Però qui som nosaltres per parlar, Andrea? Exacte. Jo ara mateix no puc parlar amb gaire distància perquè a la que tens un podcast i una mica de seguidors entres dins del radar d'aquestes persones. Però jo he arribat a sopar diverses vegades amb una mateixa persona, sortir de festa, presentar-me diverses vegades amb aquesta persona, que me la torni a trobar i em digui: perdona, ens coneixem? Andrea, t'haig de dir que jo tinc dues anècdotes divertides al respecte. Una vegada vaig sopar, érem quatre persones a la taula, una d'elles famosa, al cap de 24 hores vaig tornar a sopar amb aquesta persona, tornàvem a ser quatre, em va preguntar el meu nom. Durant les 3 hores que vam estar sopant, no li va donar la gana de prendre-se'l. Un dia us diré noms i cognoms. Tens un nom difícil. I l'altre dia estàvem en una xerrada i hi havia una de les persones que només va estar fent stories i fotos amb una de les altres ponents. La meva currada de guió i de moderació, a la me, ni les gràcies. Et confesso que vaig estar a punt d'anar al lavabo a plorar. Jo vaig arribar a obsessionar-me amb que tenia la cara molt comú, que no m'esforçava suficient a l'hora de saludar o que era poc interessant i era fàcilment oblidable. Aquests esdeveniments ja són prou hostils de per si com perquè no fem una mica de pinya. El joc del qui és qui, ho saps. Has de pensar, Alba, que quan et miren a la cara estan fent càlculs, no? Calculen nombre de seguidors multiplicat per feina creativa dividit pel nombre de favors que et puc demanar. I no sortim en aquests comptes. No, si surts amb comptes negatius, bàsicament passes a ser una columna de pàrquing, no cal saludar-te, no cal parlar amb tu. De totes maneres, Andrea, això passa també una mica a tots els gremis. Pots trobar-t'ho en un bufet d'advocats, en una convenció de metges. També passa al món literari, al món de la intel·lectualitat. Sí, i en realitat ha passat tota la vida, s'ha de dir. Jo, per exemple, estic obsessionada amb la Mercè Rodoreda i les seves cartes, que precisament parlava de tots aquests grups intel·lectuals, però clar, a la seva època no hi havia Instagram i ara Instagram ho fa tot una miqueta més lleig. L'endogàmia, l'estirar de contactes i no és per tu, sinó pel dot que et rondeix el borinot, ens encanta aquesta frase, ha passat tota la vida. I el que és pitjor, per mi, és que potser nosaltres se'ns ha percebut alguna vegada d'aquesta manera. Jo era de les de la fila del darrere de l'autocar al col·le. De les popus, no? De les popus. M'heu fet la vida impossible, sort que m'he fet gran. Perdó. Avui aquí ens fem algunes preguntes. Per què en determinats esdeveniments el primer que et pregunten és qui ets i de què treballes? Per què no passem de tot i anem a menjar i beure gratis? Després portes la teva amiga farmacèutica a un sopar i ningú li dirigeix la paraula. Et direm un secret. Si és així, aquella no és la teva amiga. Quanta vergonya aliena es pot arribar a passar en aquests esdeveniments? És realment inevitable no relacionar-te amb gent de la teva feina i del teu gremi? No és inevitable. Sortiu a costar aquí una mica l'aire. Entenem que molts de vosaltres no sabreu on volem anar a parar amb aquesta crítica. Avui, en aquest programa, parlarem de la relació entre vincles laborals i professionals. De lo fàcil que ens és aixecar-nos, anar-nos allà dalt al cel a tocar no sé què i que hi hagi algú que ens estiri els peus i ens torni a baixar a terra. I ho farem amb tertulianes que ho viuen des de dins. M'agrada molt això de no saps on podem arribar, perquè ningú sap on podem arribar mai a la torre, això és així, però el programa d'avui es podria resumir en una paraula, que és educació. I vam veure una pel·li, l'hem vista les dues, que es diu Sick of Myself, on apareix una frase que m'agradaria que apuntéssiu tots. Diu així: molta gent té èxit, el narcisisme no és obligatori. Aquí també tinc apuntat que podem parlar, si voleu, d'un món que premia la quantitat i no la qualitat, un mercat cruel i amb poques oportunitats que fomenta les dinàmiques competitives, però crec que no t'agradarà això, no? No. No cal tirar pilotes fora. Passeu-vos nerviosa, Alba, tirem endavant. Som l'Alba i l'Andrea, benvingudes a la torre. Quina tonteria por tu, si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps. No vull perdre més el temps, xau. Fa unes setmanes vam parlar de l'Star System català i aquest xup-xup que s'està començant a crear a Catalunya, però no vam aprofundir en el que seria el paisatge, l'avantguarda de tota la vida d'aquest Star System. Per això m'acompanyen persones que nosaltres considerem que podríem formar-ne part, però abans de que em critiquin, diré que sí, els conec a tots, jo podria estar a l'altre costat també, m'autoimolo aquí mateix, si no seria hipòcrita, però avui resulta que me'n salvo, jo pregunto, vosaltres responeu. Hola, estimades, com esteu? Hola. Ara ja podem començar, ja m'ho he tret de sobre. Al meu costat tinc l'Andreu Joanola. Andreu Joanola, què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Escolta'm, a banda de ser el presentador de La Sotana i ser un grandíssim admirador de Girona,
bàsicament perquè és la teva ciutat. Aquí m'han posat les redactores que et presenti de la següent manera. La persona que més s'assembla al Piqué sense semblar-se al Piqué. Piqué de Zendado. I a més, tu... No, però tinc la intuïció de que tu no t'ofèn, això. Sento que et diguin Piqué, no t'ofèn gens. No em diuen Piqué. No em di... O sigui, la gent no em diu Piqué. No, però jo ho estic dient jo. Ja. Jo diria, home, no em diguis això, compara'm amb una altra cosa. Sí, vull dir, però em podrien comparar amb altra gent i seria pitjor, no? Seria pitjor. Tinc els meus dubtes. Com em diuen l'Antoni Bassas. També és veritat. Físicament, vull dir, eh? Físicament, aquí t'ho compro. No professionalment, tant de bo com l'Antoni Bassas. Aquí, ja ha quedat arreglat. Antoni! Laura Grau, una de les nostres comunicadores preferides, xafarderes radiofòniques. Mm-hmm. Vas deixar el món de l'educació per dedicar-te a la comunicació i avui ens explicaràs si va ser una bona idea o no. Hi ha dies que penso que sí, hi ha dies que penso que no, clarament. Hi ha dies que me'n vull anar a treballar a una escola rural, a, no sé, a Sant Joan de Vilatorrada i que no em conegui ningú. Potser a vegades estàs un esdeveniment i trobes a faltar les assemblees i les tutories amb pares, estem dient això. Això potser no. Això no, això no és el tot. Altres coses sí. Al meu costat tinc el Martí Melchón, cronista d'aquesta ciutat en forma d'il·lustracions. Tu formes part de l'escena, però no en parles des de la distància. Jo crec que, en definitiva, amb les teves vinyetes ens fots a ratlla una mica. Podríem dir-ho això? Primer de tot? Sí. M'has tornat a dir Melchón. Ai, ja, és que això no ho aconseguirem mai. Jo crec que jo, a mi em deixes. Ja està, sí, a tu et deixo, sí. Però ja, clar, el problema és que llavors la gent m'ho diu. No, però no, no sóc un referent de moment. I el de posar ratlla, no sé, no crec. Sí, home, sí, Martí. Home, tots ho compartim, en plan, vale, està parlant de mi. Potser és egocentrisme, eh? Però jo he vist moltes vegades les teves vinyetes compartides. Sí, pot ser. És així. Patrick Urbano, un LinkedIn envejable. No sabria per on començar. Director, no. Presentador, guionista i un llarg etcètera. Calvíssim. Calvíssim, també, també. Però aquí l'hem portat perquè si tu vols saber tot el que passa a la tele només has d'entrar al seu Twitter. O sigui, ella està la veritat de tot. Home, si ja no et facis el despistat, saps bé el que tuiteges tu, eh? No, és la ressaca d'aquí. És la ressaca d'aquí. I al seu costat, Madrid Mon Amour, direm, en lloc de París Mon Amour, la Clara Sanz, actriu, ballarina, és la nostra enviada infiltrada a Madrid. L'haureu vist a Cardo, entre d'altres. En podem dir altres, però Cardo seria una mica sí, la Cardo referència. Seria la cosa. Vale. Ara ja us tenim a tots presentats. Ara farem veure que no us coneixeu. Vale? No. Vosaltres, quan us presenteu a algú, com ho feu? Dieu, hola, què tal? Em dedico a... O quina seria la vostra presentació? Què passa, màquina? Jo ho he fet alguna vegada. Què passa, màquina? Jo no. Em fa una mica vergonya. Uh-huh. Dic, soc la Clara. Soc la Clara. I si em pregunten, doncs soc actriu, però no. Però per què vergonya? Està bé. Sí, però com aquesta cosa de presentar-te amb el que fas... Em fa una mica de... A mi m'ofèn quan em diuen aquest de dir que es dic, joll, però si estic tot el dia fent coses... Que no te n'has enterat. Com pot ser? Em tens silenciat a Instagram o què? Hi ha gent que no té Twitter i que no té... Ja, no, clar. Però vull dir... No. La majoria de gent que existeix no et coneix, molt... ni a tu ni a mi, eh? Vull dir, però llavors, aquella gent que no té Twitter costa molt explicar-li el que fas. Ja. I que, clar, no, mira, i que no mira podcast i que tot això... És molt difícil perquè no ho entenen, diuen... Però... Crec que encara no ho havia explicat a la Turra, però a mi m'han reconegut tres cops pel col·lapse, on va ser el tanatori, un altre va ser una residència d'avis i després a Forres de Pas, seria l'habitual. Veus? Seria l'habitual. És el teu target. Aquest seria el target. Tu també et fas molt... O sigui, penges... Entres a l'Instagram de l'Andreu i hi ha fotos amb gent guapa, no? Diguem-ne. Arroba tal. Només fotos amb gent guapa. I fotos amb bastants famosos. De fet, crec que tenim aquí un recopilatori. Ah, sí? Tenim fotos amb famosos? Que penja l'Andreu. Uau. Però la pregunta és, a tu això et genera un total de zero contradiccions, oi? Quines m'hauria de generar? Pregunta. No, jo repregunto. Quines creus que t'hauria de generar que no et genera? Una repregunta. És una... La qüestió és, tu estàs tranquil amb tot això, oi? M'he posat de costat. Per què? Perquè m'incomoda moltíssim tenir una persona tan oposada a mi al meu costat i a sobre hem de fer veure que... A qui volies? Aquí, digue'm qui volies. Quines contradiccions... A qui volies? Quines contradiccions creus que l'hauria de generar? Aviam. No ho sé, hi ha com aquesta sensació des de fora, almenys les que em genera a mi, que ara t'he robat la pregunta i potser... No, que perfecte, jo com menys treballi millor. Però al final hi ha aquest tema de tenir un perfil públic d'Instagram que abans penjaves tot d'amics teus del col·le i família teva i gent que te la sudava que sortís del teu Instagram de 300 seguidors i ara de cop i volta penses, bueno, hauria jo d'exposar aquesta gent a 20.000 persones que no coneixen de res? I després, d'altra banda, comences a penjar aquest sí, perquè ells ja tenen una vida pública, els amics que has conegut a la feina, llavors sembla una mica fa la falsa sensació des de fora de que només et relacionis amb aquest tipus de gent. I llavors... No és veritat, perquè jo fico fotos, sobretot quan surto de festa, que no sé per què ho faig, que són selfies estúpids, amb amics meus, però jo els hi pregunto. Laura, és veritat que tu precisament la setmana passada vas penjar un post on hi barrejaves com imatges d'esdeveniments i festes amb converses de WhatsApp, i en una d'aquestes precisament vam caçar un amic teu dient-te a veure quan quedem i toques de peus a terra, o no sé quina era la frase, no? A veure quan quedem per fer unes birres o alguna cosa així. Clar, això és una cosa que a tu et preocupa especialment, o sigui, aquell post era una mica aquí exposo la meva contradicció.
Sí, però perquè és tot... bueno, és la por absurda del que pensin els altres. Al final tu estàs segur del que fas a la teva vida i tu saps com t'omples el calendari si vas a la festa aniversari d'una amiga que vas fer a la uni o no hi vas, no? Però sí que és veritat que la sensació que dona des de fora és aquesta, que la teva vida de cop i volta ha canviat i que l'única cosa que fas és anar a esdeveniments amb gent coneguda i penjar promoció dels seus projectes i penjar, bueno, això, el teu dia a dia de Hannah Montana total, quan en realitat el que jo he intentat, almenys, com a mínim, és... ballar pel dret a la intimitat de la gent del meu voltant, que és totalment anònima i que no té per què sortir al meu Instagram davant de tot de penya que no coneix, i després que realment he fet amics en aquesta indústria, perdó, ho sento molt, que em cauen bé i que em sembla estupendo els projectes que tiren endavant i per això els hi faig publicitat, però no és com aquesta cosa perversa de tots us ajudeu entre tots i fa molt fàstic perquè si no ets amic de tal no pots arribar enlloc i no sé què, és com... és una cosa que es genera de forma natural. És a dir, no diríeu que hi ha com pactes no escrits dintre d'aquestes endogàmies i gremis, que també diré una cosa, ara esteu vosaltres aquí perquè seguim l'estela del programa del Catalan Dream i perquè al final és el món mediàtic a Catalunya i el que ens queda a prop, però aquí podrien haver molts altres gremis i entre ells 5 estudiants d'ESADE, que són els que realment treuen rèdit econòmic de les amistats, més enllà del capital social, però diguem-ne que toca aquí, no? Encara que siguin altres esdeveniments, etcètera, la gent del vostre voltant a vegades els hi crida l'atenció que dediqueu tantes hores a la feina i el que és després de la feina? Jo crec que hi ha una part, al principi, no, quan comences a dedicar-te a això, que sembla com que si no hi vas, perds oportunitats o deixes d'estar en contacte amb la gent, sí. No sé què, però al final pues, tot cau pel seu propi pes, sí. I te n'adones que, no, que tu pots anar o no anar i tindràs la feina per tu i no per si vas o no vas. Jo crec que o sigui, la vanitat està tot arreu i quasi que et diria que assistir a Ventus, que és una cosa al final... Ventus. No, sí, és en llatí, no és en castellà, vull dir-te. És el menor dels problemes, no? Vull dir que jo crec que el problema és que la vanitat està tot arreu i el problema en la cultura, sobretot, és que hi ha molta gent que fa moltes coses de que realment és feina, que és pencar, moltes vegades per vanitat i perquè creu que així, pues, no? Vull dir, com que els ritmes estan molt accelerats, doncs fem moltes coses que no estem fent ben bé per feina, sinó que estem fent com crear contingut gratis, no? Com per tenir més visibilitat, perquè, no sé, com per també molta part per inflar el nostre ego. I quasi que et diria que això, que anar a un esdeveniment, que ja et dic, a mi últimament em foten una mandra terrible, però vull dir, anar a un esdeveniment que al final és hi-hi-hi, ha-ha-ha, trobes amb la gent i tal... jo crec que és de les coses més inofensives. És inofensiu, sí, quan sí. Ho vius des de dins, és totalment inofensiu, i és inofensiu quan ho vius des de dins, però la imatge que es projecta des de fora, quan tu no tens accés a aquests esdeveniments, és, bueno, aquesta gent ha d'estar tot el dia tot arreu, no? Perquè potser estan firmant contractes als tovallons com amb el Messi. Ja, ja, ja. Sí, però és que... Enteneu-me, eh? Estic hiperbolit. Ja. He dit Messi. Sí, no. T'has accelerat. Sí, és el referent. Jo crec que hi ha un punt... Perdona, la massa, perdona. No, no. Ah, vale. No, no. Jo crec que hi ha un punt que són com una penya. També jo vaig... o sigui, jo vaig començar a estudiar, vaig començar a la universitat, que vaig començar ja a la UB a Dret, el 2008, vull dir, som fills de la crisi econòmica, vaig començar i aleshores el rotllo era no tindràs feina, no tindràs feina, no hi ha curro de res, està tota la puta merda, tal, no sé, no tindràs res. Aleshores, jo crec que hi ha penya que se'ns ha quedat tant aquest neguit que durant molts anys hem estat tan obsessionats parlant de feina, parlant de curro, parlant de no sé què... I jo crec que som, almenys tinc altres col·legues que no es dediquen a res de tot això i és una puta tranquil·litat moltes vegades estar amb aquesta penya, perquè som la gent que més li agrada parlar de la seva feina, de les coses que fa, de que si no sé qui, de que saps qui no sé qui, saps qui no sé què. Com quan algú diu, jo què sé, parlant d'alguna fuente, no, doncs l'Andreu m'ha dit, i dic, saps? I dius, bro, saps? Vull dir, no, potser ens hem de calmar tots una mica, saps? Vull dir, perquè, i no és dolent, és que tots parlem, vull dir, que ens donem una importància, tio, i unes discussions, i entra no sé què, i fem al·lusió a aquest, i ens creiem que som no sé qui. Tio, la penya que està tocant pasta de veritat, o la penya que viu bé de veritat, tio, és que es parteix el cul de totes aquestes merdes. Perquè, bueno, no sé. Alguna vegada has parlat de l'enveja. De fet, tenim algun tuit, tenim imatges per tu també. Parlaves de que era un sector especialment envejós. És un sector més envejós que altres gremis? Hi ha gent molt bona que no acaba de gaudir mai de la feina, que no acaba de gaudir... La feina no és per gaudir, la feina és per treballar-la, però que no acaba de gaudir mai de les relacions, de les alegries dels altres i tal, per la puta enveja, perquè és un corcó que et podreix. I això... Aleshores, hi ha molta enveja a la tele? Jo crec que especialment a Catalunya. Per què? Perquè al final, si jo faig un programa, tu no el fas. Uh-huh. Perquè aquest és l'espai. Perquè és petit. Clar, i per això, a la vegada també diem, buah, doncs estic a no sé on, ja estic a no sé tal. I moltes vegades dius, bueno, tampoc és, saps? Clara, enviada especial a Madrid. Tu ho has notat, això? Quan... Tu, primer de tot, per què te'n vas anar a viure a Madrid? És a dir, buscant què? Jo me'n vaig anar a Madrid buscant perquè feina. Vaig rodar a Cardo i vaig dir, ostres, aquí potser hi ha més oportunitats. I efectivament, o sigui,
he treballat a Madrid, aquí no he treballat. Hi ha una cosa també de divertimento i de que bé m'ho passo a Madrid, estic tot el dia fora de casa fent birres, o era purament per feina? No et va seduir l'altra part de Madrid, diguem-ne? O sigui, em va seduir perquè està molt bé, perquè te'n pots anar a fer una birra com vulguis, però no, va ser purament per feina, per oportunitats, per sentir que començava a entrar a un entorn on podrien haver-hi més oportunitats, en canvi aquí no tenia cap porta oberta, i vaig dir, bueno, doncs vaig a aquesta mig oberta, a veure si surten més coses. I quan tornes a Barcelona notes molt la diferència de que aquí, doncs això, el sector és més petit i, per tant, diguem-ne que el caràcter acaba sent un altre amb el de Madrid. Som més, sí. Hi ha més tibentor aquí, perquè fa la sensació que Madrid és com solo se viu una vez, tal i qual, que també deu tenir els seus problemes. Clar, a veure, també però té les seves coses, i també hi ha aquesta cosa de l'enveja també hi és, i el FOMO i tal, i no sé què, i te'n vas a un evento i està tothom, sempre la mateixa gent, tal, no sé què. Però és veritat que jo quan vinc aquí, primer que sento com que no vinc per treballar, aleshores estic com més tranquil·la, i després és veritat que noto com que, bueno, que hi ha quatre eventitos. Clar, és que abans estàvem parlant d'això, de saber la gent que ens escolta i tal, i estàvem parlant d'eventos i la Clara ha dit, però si no hi ha eventos a Barcelona. Sí, és que a Madrid pot ser. Clar, ens hem mirat amb una cara tots. Esdeveniments. Cada dia. Cada dia hi ha. Però una cosa, a Madrid fas tour, o sigui, te'n vas d'una a l'altra, de l'altra a l'altra, el mateix dia. Clar, és que nois no. Jo, per exemple, l'altre dia vaig dir no a un esdeveniment per no coincidir amb la mateixa gent que havia estat feia dos dies. És que s'ha de dir que no als esdeveniments, està molt bé. Clar, Catalunya és com s'utilitza la paraula famoset. Ets famoset i et quedes amb famoset. Sembla que vas al Sala de Madrid i ets ja famós i és una altra cosa. No, però això tampoc és veritat. Vull dir, a Madrid també hi ha famosets i hi ha los cuatro de Malasaña que estan tot el dia en los meus sitios i també passa el mateix. És a dir, que al final tenir nepo amics, que ara parlarem d'aquesta idea, tampoc et soluciona la vida. Què és un nepo amic? Ah, val. Has dit, ara ho comento i dic. Anem a treure el concepte, però Martí, tornarem. A veure, nepo amics és una paraula que en realitat ens hem inventat a la redacció perquè era com molt fàcil com per poder parlar del tema. Ve de nepo babies, que el concepte nepo babies vol dir fills de. I quan ets fills de, doncs, adquireixes cert privilegi que et facilita les coses a l'hora d'aconseguir una feina i un llarg, etcètera, aconseguir una feina, entre altres coses. Nepo amics és quan estàs ben acompanyat, diguem-ne, quan tens un sector i un entorn que és conegudet i això pot ser, doncs, t'intercanvi una feina, comparteixo el teu podcast i com que sóc amiga teva i tu, hi haurà més gent que l'escoltarà. Dic, varieu, que són coses petites, però una mica seria això. L'endogàmia, dita d'una altra manera. Jo crec que, o sigui, és veritat que des de fora pot donar aquesta sensació, però realment és que el curro et surt per tu. I és veritat que si de sobte estàs a una prova, tal, pues este es conocido de tal, però és que ni tan sols, vull dir, és que tu estàs fent la prova i ho estàs fent per aconseguir el curro, igual que l'està fent el resta d'actrius d'Espanya, i entonces de repente llegas i no és perquè alguien ha llamado i ha dit, oye, que és mi amiga, dat-li el papel, no, simplement estàs allà. Sí que és veritat que això de la difusió aquesta de fer dels amiguets, la paraula geni, o sigui, la paraula geni i és el millor o la millor, està utilitzant massa. Quin podcast? És que ja ho sabia. És la millor o és el millor. Reina, guapa, les millors. Vaya geni, aquesta obra de teatre. Però està molt bé, això, Andreu. Està molt bé. Jo crec que no està tan bé. Jo crec que no està bé. Bueno, jo és que soc una hippie, perdoneu. A tu t'ha d'agradar. O sigui, jo només... I clar que t'ha d'agradar. Jo confio que la gent comparteix coses que li agraden. I no m'agrada això de Catalunya. Jo ja ho dubto, perquè a vegades entro... Hòstia, sou desconfiadíssims. No, Laura, perquè a vegades entro i dic... Però això és merda. Quina merda. Que acabes de compartir. Sí, bueno, jo crec que aquí hi ha hagut una mica de xarxa que potser la gent no llegeix de forma negativa, però jo llegeixo de forma superpositiva, en què hi ha hagut figures que han crescut molt ràpid i que després s'han fet responsables del poder que tenen, i en lloc de buscar-se la vida ells i la resta que s'espavili, han estirat a molta penya que estava començant a créixer. Vull dir, jo què sé, em sap molt de greu dir el seu nom perquè no el volia dir, però és que la Juliana Canet ha estat des del principi detectant quins nous creadors de contingut hi havia en català i fent-los créixer i animant-los, i potser després no són bons, però és el que deia també la Clara, si no ets bo, tampoc et contractarà una gran empresa per fer cap gran projecte, llavors... La diferència és que està molt... O sigui, entre el nepotisme familiar i el nepotisme d'amistat és que al final l'amistat és una cosa molt bonica, no? Ja tenim tall. No, i és veritat, o sigui, per exemple, la Juliana, que la Laura deia que, o sigui, jo sóc un dels exemples que la Juliana a mi m'ha impulsat molt, però jo i la Juliana no ens coneixem del col·le de Cardedeu. O sigui, la Juliana em va entrevistar i a partir de que li agradava el que jo feia i tal, i llavors a partir d'això ens hem fet... Tampoc era si la Juliana ho ha fet bé o malament, eh? El tema és... No, ho deia, però vull dir que al final és bonic, és veritat que... A veure, jo he de dir que és veritat que a vegades veig per Instagram
alguna gent que comparteix una pintura que ha fet un amic seu i penso, hòstia, realment el poder de l'amistat, és maco, És a dir, el tema és que al final, si penses algú d'un amic teu i tu ets una persona reconeguda, segurament ens hi fixarem més o ens cridarà més l'atenció que si ho pengés una altra persona. Això també ha passat molt amb les Messies i tal, amb la gent de Madrid, que és veritat que els Javis tenen aquest respecte, però al final havia vist 80 històries de la Messies, ja ho sabem, que és la sèrie més maca del món. Ja, però és que és molt bona, realment bona. Sí, totalment, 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 però que també hi ha altres coses bones que es fan i no es pengen igual. Vull dir, hi ha gent que mola penjar i gent que no mola tant penjar. Evidentment, perdona. Sí, no, o sigui, crec que sí, però també crec que quan són els teus amics, jo també he penjat a vegades, he anat al teatre a veure coses que potser no m'han flipat, però sé el curro que hi ha darrere de la meva amiga, que ha estat allà assajant, com no vull col·laborar amb la meva amiga? Sí, pregunto. Després, arran d'això, que es veu molt al teatre, passa una cosa molt guapa. Que jo estic en contra. Tu ja estàs d'acord en això? No, és que a mi m'ha d'agradar molt perquè... O sigui, bueno, però mira... Ja, però perquè potser no sé la feina que hi ha darrere. Exacte. Entenc que amb actors i amb actrius hi ha més feina que amb el que faig. No, però que si jo fos amiga teva i fessis un programa que potser no m'encantés... Segur que passa. Però segurament et penjaria, perquè diria, joder, el meu amic està allà currant, per què no l'he de penjar? Sí, que m'és d'hora, sí, sí. No, si és que què m'has de... Diu, que no som dolfeira, tio, no et preocupis. Al final, quan tu veus una persona que penja cada setmana recomanant una cosa... Però també es nota quan t'ha agradat molt i quan no t'ha agradat. Sí? Sí. Jo crec que no s'hi va notar. Hi ha com un codi, És de la mateixa... Els pactes no escrits, si hi ha emoji papallona... Què dius? És més o menys la millor. És de la mateixa manera que quan recomanes coses et diuen, t'han convidat. Costa molt que tu puguis fer una story o recomanar una cosa a Twitter i dir, queda molt malament dir, no, m'he pagat l'entrada i ho recomano. Queda lleig dir-ho. Home, sí. Queda lleig, però jo a vegades he pensat de fer-ho, de dir, escolta, jo aquesta entrada me l'he comprat i ho estic recomanant perquè m'ha agradat de veritat i ho he comprat. I jo crec que aquesta recomanació té molt més valor que no pas quan et conviden a llocs i dius, més el millor. No, és veritat que si és una persona que recomana molt als seus amics, perd una mica, com a prescriptor, per força. No? Jo recordo quan va haver tot aquell pollo de la crítica teatral i tal, que tu vas posar bastants tuits al respecte, i n'hi havia un que una mica parlaves d'això, de que el fet de que ens convidin als llocs i nosaltres ho pengem ens fa perdre el sentit crític. Bueno, i també que al final... ara, com jo ho noto, no? Com que les recomanacions culturals van molt lligades a qui t'ha patrocinat, i bueno, vosaltres sou més insiders d'això, però jo ho noto, no? Com que hi ha moltes vegades que penso, això realment t'ha agradat o ho estàs recomanant perquè... patapam, o perquè jo què sé, o perquè has de quedar bé perquè és la teva col·lega. Llavors, no sé, jo crec que, o sigui, òbviament per mi la crítica cultural o teatral tal s'ha de conservar en plan el més impermeable que és possible als interessos, no? En plan, ja sigui de col·legi. També crec que una cosa, que al final és una història 24 hores, vull dir que tampoc no és tan important, no? Jo, per exemple, els meus, sobretot els tres amics amb qui comparteixo taula a la Sotana, cada vegada que vaig a un esdeveniment d'aquests i penjo fotos, m'insulten. O sigui, m'insulten. És a dir, que tots vosaltres teniu una mica la persona que us fa pam-pam. Em fa tocar, clar, els meus tres, el Joel, el Magí i el Manel, no van a esdeveniments d'aquests. Quan no us conviden de cop a aquests esdeveniments, que per mi és el mateix, vull dir, però és el primer món, a mi em passava a l'escola quan X nena no em convidava al seu cumple. A mi em feia... Me n'anava a plorar al lavabo. Em pregunto què us fa sentir, quins paràmetres us fa comparar-vos, si qüestioneu més la vostra feina, si no, si deu aprendre pel cul, això és una tonteria. A mi m'ha passat aquest any, jo durant tot aquest any he decidit com que no anava perquè ja m'havia cansat de tants... Un altre green social tenim aquí. L'objectiu d'aquest programa és que tothom decideixi si és green social i que l'estan molt millor el sofà. Menys l'Andreu. Però he dit que no a moltíssims i aleshores de sobte hi havia alguns guais i clar, no em convidaven perquè jo havia dit que no a molts, en plan, jo no vull anar a aquests llocs. Aleshores, jo em truco a la rep, en plan, oye, no m'han convidat? No, però com no volies... Desapareixeré del món. No volies anar, jo ja, és veritat. Però és veritat que de sobte hi ha alguns que dius, però aquest sí que vull anar. A mi el que realment em ratlla no és que no em convidin als llocs, sinó que aquests llocs siguin l'únic espai on et pots trobar amb gent amb qui realment has connectat a nivell d'amistat, de... Llavors, sempre intento fer la militància de, sisplau, fem un cafè, fem una birra fora, no depenguem de X marca que ens convidi a X esdeveniment per tornar-nos a veure, però no acaba de funcionar. I això és el que em fa ràbia. Quan has de demanar ja sisplau, Andreu. No, és que jo crec que s'ha de diferenciar molt amb amics i coneguts. Vull dir, al final, hi ha els amics... No m'agrada aquesta diferència. Estimo massa ràpid. És veritat, jo tota la gent, per exemple, jo la Laura la trobo a bastants esdeveniments. I per mi la Laura és una coneguda.
ni jo sóc amic seu, ni ella és amiga meva. M'acaba de fer una cobra. No, no, és veritat. Broma, és veritat, Andreu, perquè tu dius... i jo no anirem mai a fer una birra. No, perquè no hem... quan et diuen l'Andreu és amic teu, dius, no, el conec. Clar, ja està, ja està, molt ja maco, llavors, Andreu. Llavors, s'ha de diferenciar entre coneguts i entre amics. Jo els meus amics ja sé qui són, i són molt pocs, i coneguts en tinc 3 milions, poder. Ja. Llavors els veig i, hombre, hombre, com si em fes molta il·lusió veure'ls. Però i segurament fan el mateix amb mi. Però és que jo hi ha coneguts com tu, o sigui, a tu et veig més que amigues meves. Llavors, és molt fàcil que al final doncs, ja, hi hagi gent que diguis, doncs mira, hem conviscut a X llocs i al final em sento connectada amb aquesta persona i li he explicat tota la meva vida sencera, perquè no podem ser amigues, saps? Ja, però el demanar ser amigues... No, demanar ser amigues no. A mi m'interessa més quan jo passo per una terrassa que hi ha una gent fent birres, parlant en català, que llavors penso que podrien ser els meus amics automàticament, perquè fan birres i parlen en català. Que potser és el que li passa a l'Abra, també. Sí, que potser és amb gent i llavors tinc fomo d'aquelles birres i em passa més amb això que si vaig a un evento, perquè és que tampoc vaig a gaires eventos, jo, realment. Vull dir, ara estàveu dient que us veieu molt i jo no us veig tant. Perquè no et conviden, perquè no et conviden, Martí. Haig de confessar que el Martí i jo, una de les converses habituals que teníem fa un temps era tu aquesta cosa aniràs o no? I si anava una a l'altra, si no feia mandra. Aquesta és l'altra pregunta que us anava a fer. Quina relació teniu amb les xarxes socials? Perquè crec que és bastant diferent cada un de vosaltres. Jo només parlo de mi, perquè és el meu Instagram i és el meu Twitter. Hi ha gent que em diu que només surts tu. Dic, bueno, és que és meu. És que és el meu. No em segueixis. Si tu no vols veure la meva cara cada dia, doncs no em segueixis. Aquesta gent que et diu, sempre surts tu, clar... És que és el meu Instagram, només faltaria. Però a mi m'agrada molt explicar el que faig jo cada dia. Sí, llavors, que bé que t'ho passes. Hi ha gent és que un cronista això... sense saber-ho. No, hi ha gent que no li agrada que t'ho passis bé. O sigui, és tremendo. Això sí que és veritat. Hi ha gent que no li agrada, i a mi m'és igual, vull dir, em poden insultar i em poden dir el que vulguin, però estàs sempre de festa, estàs sempre a concerts, estàs sempre... I què puc fer? Pues silenciem. Si no ho vols veure, silenciem. Bueno, a mi una vegada amb un stories té a veure, però és completament el contrari, però em van dir, ja sabem que tens un fill, eh? I vaig dir, bueno, perdona, que vols que el mati? Vull dir, és un puto fill. Jo crec que m'he menjat bastant el cap amb aquest tema, sobretot els últims mesos, perquè al final sí que al principi de tot el meu Instagram, on jo vaig començar a crear contingut a internet i que per això al final vaig acabar treballant als mitjans, era una cosa com molt creativa de dir, no, doncs tinc una idea, tinc un vídeo per desenvolupar, el penjo aquí, no sé què, quan vaig començar a treballar a la ràdio, només penjava coses de la ràdio, vull dir, molt poques fotos de la meva vida personal i molt poc personatge, fins que em vaig adonar que realment ara mateix, si tu vols seguir treballant als mitjans o vols seguir treballant a la comunicació o a internet, on sigui, has de ser un personatge contingut. A mi no, o sigui, no em sembla tan important, o sigui, clar que és important per saber què fa una persona, quines coses interessen, quines tal, però crec que hi ha molts altres valors i moltes altres coses a fer que m'interessen igual. Ja, però és veritat que és una realitat. O sigui, és veritat que molta gent treballa així, però dins de la interpretació, per exemple, sí que hi ha com els actors de primera, que són els que tenen més de 100.000 seguidors, sí. I els actors de segona, que són els que no tenen... Ja, vull dir, possible. Com que no crec que passi sempre, perquè si m'agafés això, aleshores no treballaria mai. Ja. Però sí que passa. I suposo que a la tele també passa, en plan, com no sé si de seguidors, però sí com de gent que creï contingut i tal. Ja. No sí, ho sé, sí, no, segur, sí, segur que és el que passa, però el dubte que tinc jo és si és el correcte. No, el correcte aquest no és. Segur que tinc. No, clar que no és el correcte. Jo no ho dic com a cosa que jo estigui a favor. Sí, d'altra banda, sí. També, una mica, això... Diguéssim que el que estem parlant avui ha passat una mica tota la vida, però ho estem parlant avui perquè amb les xarxes s'evidencia, perquè estic segura, que, bueno, estic segura, no ho sé, però alguna fuente, l'OM, etc., també us deurien trobar, el que passa és que era la intimitat i aquesta cosa, aquest col·legueig. De fet, hi havia un article que crec que m'ha passat l'Andrea, que parlava del Barrabal, on allà s'hi ajuntaven molt literari, no? La Lucía Ligmar, vull dir, això ha passat sempre, simplement ara amb les xarxes ho estem puguem palpar i tenim ganes de preguntar què passa allà. Sí, no? Jo crec que sí. No s'està fent res diferent. Segur que sí. Que les eines són diferents. A més, la faràndula del passat sempre a mi em sembla molt romantitzable i la del present com... És com més elegant, no? Sí, però d'aquí 40 anys... La veig de vellut. D'aquí 40 anys romantitzaran la nostra. Ho ha fet històries. Jo crec que no, perquè són molts i abans no eren tants. Jo no crec que sí, tampoc. Jo crec que hi haurà un llibre dels seus històries. Hi ha un punt d'exhibicionisme que... A Madrid sí que són molts. O sigui, a Espanya. A Madrid són molts. En general, són molts. Però no són tants. I tu creus que l'exhibicionisme li resta interès? Clar, evidentment. Abans era tot misteri. No sabies res, no sabies quin cava s'estava prenent aquesta gent al backstage. Ara ho saps absolutament tot. Sí, ho pots reproduir. Ara saps el que volen que sàpigues, no? Sí, però la gent vol que ho sàpigues quantes més coses millor, és així. I que genera rebuig, no?
Mira, m'agrada molt que diguis això, perquè en un últim programa a la Turra vam parlar amb gent jove que parlava sobre la seva addicció als mòbils i ens van dir que el que era l'oversharing, tota aquesta cosa que fem d'explicar-ho tot, els hi feia un cringe de l'hòstia i sentien un rebuig impressionant. Així que una mica aquesta taula és per tancar aquesta etapa de les vides. O sigui, ara no està bé ensenyar-ho tot. No, que sàpigues que no. I això fa cringe a gent de què? De quina edat? Per la salut mental de 13 anys. De 13 anys. De molta gent. La feina donarà ser la feina. Un senyor amb barba faci fotos. Però perquè és com el que estava de moda, com al principi de les xarxes socials, és com que tothom es feia com els típics stories explicant el seu dia, tal, no sé què, i és veritat que ara és com chill, saps? En plan, però he de dir que una figura com la d'Andreu Joanola a un evento va molt bé, perquè llavors tu, si no hi has anat, et fa un resum de tot la gent que hi ha anat, una mica el que ha passat. Un 24 hores. És la crònica. Després, sí. En directe, a més. Que perquè més... Em desperto el dia següent i dic, no. Una cosa és t'arrepenteixes però... d'algunes de les stories que has penjat? Moltes. Clar, que però no, no esborro, eh? De la vergonya aliena que no, es diu després. Alba, no esborro, eh? Endavant no? Fins al final. No esborro. El teu rol està no esborro, no esborro, no esborro. No, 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 no. Allà es queda. Tu has dit 24 hores, tampoc és... Ja, és veritat. Nois, ja ho hem de deixar. Ja? Moltíssimes gràcies per la vostra honestedat i sinceritat. Crec que la gent decidirà que és molt millor quedar-se al sofà. M'agradaria acabar amb una frase estupenda en català. No és per tu, sinó pel dot que et rondeja el borinot. Amb un aquests cors borinots. Moltes gràcies. Us deixem amb una xerrameca entre l'Andrea Gómez i el Guillem Tarrés. Fort, això. Ja em disculpareu això que faré a continuació. Aquesta automenció és terrible, això que faré, però és difícil parlar de nepoamics sense abans parlar del terme nepobabies. Què és? Què vol dir? Quina és la situació dels neponadons a Catalunya? Doncs tot això queda resolt en una hora i 30 minuts de conversa entre la Laura Grau, una tal Alba Riera i servidora, dins la secció de FOMO de l'episodi 542 del podcast Tardeo. Trobareu a Spotify. Aquesta pel·lícula que us presentaré ara ho té tot perquè us caigui malament, però l'he mencionada a l'editorial i no puc passar-la per alt. És pretensiosa, cínica i sembla un tauler de Pinterest o el feed d'Instagram d'una influencer noruega, però també és divertida i punyent. Estic parlant de Sick of Myself, una comèdia noruega seleccionada al Festival de Cannes que ara podem veure a la plataforma Filmin per descobrir una narcisista que no para de competir amb la seva parella buscant atenció, fins al punt d'inventar-se una malaltia. La veritat és que no queda tan lluny de tot el que ens envolta a xarxes. Sabem que després de la tertúlia i les seves afilades intervencions en vols més de Martí Melcion, doncs estàs de sort perquè de forma totalment altruista o en una poca visió de negoci del Martí trobem els seus còmics penjats al seu Instagram, tires iròniques amb molt d'humor negre per enviar la teva amiga i dir-li tot em recorda a tu. És la nova sensació del moment i Twitter anava com boig esperant l'arribada de la nova pel·lícula d'Emma Seligman que ja ens va regalar la pel·li Shiva Baby i que ara ha decidit introduir-se a la vida caòtica de dues amigues. Estic parlant de Bottoms, una comèdia negra que relata les peripècies de l'institut de dues perdedores sense amigues. Decideixen crear un club de lluita a l'escola amb una suposada finalitat feminista, però en realitat és una estratègia per lligar amb les animadores de la classe. És entretinguda, se'n riu de tot, hi ha música de l'Abril Lavigne i us ho passareu la mar de bé. Bottoms a la plataforma de Prime Video. I si l'amistat ha estat el tema central d'aquesta tertúlia, no podem obviar que l'amistat acaba tenint tant o més pes en la creació, especialment en aquests cercles, i que a vegades ens deixa obres tan bones com les que són fetes per amor. Feud és la minissèrie que retrata la rivalitat entre dues grans estrelles del Hollywood daurat, Joan Crawford i Bette Davis, interpretades respectivament per Jessica Lange i Susan Sarandon. Ara no entrarem en quina he anomenat primer. Si hem de parlar de l'amic dels famosos, rei de les festes i protagonista de totes les reunions interactuals, no podem deixar de mencionar Terenci Moix. Marta Alayana signa la sèrie documental de 4 episodis Terenci, la fabulació infinita. Falten algunes ombres d'aquest personatge públic, però era de justícia que aquesta figura de la literatura tingués el seu propi documental. El trobareu a la plataforma Filmin. Com tot estudiant de periodisme, vaig llegir Tom Wolfe amb la idea d'impregnar-me de les seves cròniques i escriptures. No va servir de res, però guardo un molt bon record de la seva primera novel·la, La foguera de les vanitats. És una crònica de la societat nord-americana de meitat dels anys 80 que relata les maneres de relacionar-se de la jet set de les altes finances. Una prosa única, plena de fina ironia i amb personatges que et tindran atrapada com fa temps que no t'atrapa cap llibre.
Els duets creatius, al final, són dos amics amb bones idees, molta compenetració i un projecte que acaba sortint d'una nit de birres. Acabo de definir tots els podcasts conversacionals, però treballar amb amics no sempre surt bé i ens ho explica una obra de teatre que ha tingut gairebé totes les sessions al TNC amb el cartell d'entrades exaurides. Es tracta de l'obra de Nau Albet i Marcel Borràs, sí, es diu així, i efectivament són ells dos explicant-nos la seva vida artística junts, perquè han decidit separar-se i què hi té a veure l'ego en tot això. Ara mateix no és a la cartellera, però vist l'èxit, han assegurat que l'any vinent hi haurà gira. Estigueu atentes. Espero no anar sola i que tu vagis sol. Pots deixar-me de seguir, please? Quina tonteria porto. Si fa patir no val la pena. Sé que ho fas amb totes les nenes. No vull perdre més el temps, xau. Es descriu com molt de Barcelona, va començar a estudiar la carrera d'Educació Social i al cap de pocs mesos va marxar a l'Uruguai. Quan torna, comença a estudiar Filologia Catalana i comença a treballar com a monitor de lleure. I és aquest setembre, a l'inici de curs, que decideix deixar-ho tot, feina i estudis, per començar el somni de molts joves, que és començar a crear contingut online. De tot aquest procés, d'aquest intentar-se obrir camí en el món de la comunicació, és el que parla a les seves xarxes. Porta 2 anys penjant contingut a YouTube i dins del seu canal de YouTube té una secció que es diu Les grans absurditats, on, per exemple, parla de quina és la seva cita perfecta a Barcelona i ho combina amb altres vídeos com he estat 100 dies intentant ser youtuber o per què he decidit llevar-me a les 5 del matí. Es pot ser TikToker de zero? Ara ho veurem. Guillem Tarrés, benvingut. Hola, Andrea. Com estàs? Molt bé, molt sí? Content de ser aquí. I una mica nerviós, ja ho dic, només arribar, així ja m'ho trec de sobre. Ja ens ho traiem, perfecte. Escolta, m'agrada molt la teva frase que hi ha al canal de YouTube, que és molt de Barcelona. Molt de Barcelona. Què és això? Explica'm. Això em sembla que li vaig veure algú també com a descripció i vaig pensar, quina ràbia, a més era amic meu, vaig pensar, quina ràbia que ho tingui ell perquè vull tenir jo. I llavors, al cap d'un temps, em vaig com voler canviar la biografia de YouTube i vaig dir, va, m'és igual, ho copio perquè és bo, i perquè m'agrada i perquè crec que em representa. Hi ha poques persones per això defensant Barcelona ara mateix, eh, tu? La tendència és contrària. Per això? Sí, totalment. Tu ho aguantes, eh? Resisteixes. Ho aguanto. Sí, potser és justament per això, eh? Perquè em passa una mica que tinc la tendència a anar a la contra, i no sempre és una cosa bona aquesta, però m'agrada molt Barcelona, això és un fet. Però abandones de cop Barcelona i te'n vas uns mesos a l'Uruguai. Què va passar aquí? Això em va passar als 18 anys, després de començar una carrera que estava, bueno, època que estava completament perdut. Sí. Vaig començar Educació Social amb un esperit molt reivindicatiu, segurament, i amb moltes ganes de canviar el món, i em va xocar molt. Realment em va xocar molt com una contradicció de estic aquí per salvar el món, però sembla que sóc un parche només. I això només a primer de carrera ja em va entrar molt fort i vaig dir, he d'aturar-ho això, no m'està agradant, marxo a l'Uruguai. I vaig anar a l'Uruguai perquè tinc família, el meu tiet per part materna va marxar a l'Uruguai perquè la seva filla va anar a viure a l'Uruguai, bueno, perquè la seva es van separar amb la dona va anar a l'Uruguai i ell el va seguir. Tu et vas poder instal·lar, diguem, en una casa ja, eh? Jo vaig anar amb família a l'Uruguai. Llavors vaig estar uns 2 o 3, gairebé 3 mesos a La Teja, un barri de l'Uruguai, que està molt bé. Ho vas passar bé. Escolta, dues carreres a... Perdó, que t'he interromput, sí, què deies? Que bé no és la paraula. No és, eh? Perquè realment és aquest marxar de Barcelona per fugir, però en veritat estàs fugint de tu mateix i per tant no serveix de res allunyar-te de Barcelona. Clar, el que necessitaves era prendre decisions. Exacte. Escolta, dues carreres a mitges, no tothom està fet per la universitat, però sembla que hi ha aquesta pressió de has d'anar a la universitat, necessites estudis superiors. Com ha estat la teva experiència amb la universitat? Has notat aquesta pressió? Sí que l'he notat. Sobretot he notat la tendència a seguir el camí que segueix tothom i per tant a l'acabar el batxillerat vaig dir, ara toca carrera, triar una carrera encara que sigui per fer alguna cosa, és el que em va passar i per això ho vaig deixar. I la segona vegada jo crec que ja era més conscient, ja era més adult, però tampoc ho feia amb una convicció total. Però bueno, sí que he notat aquesta... Estic a favor que la gent estudiï, evidentment, estic a favor que tothom pugui i intentin a la universitat, però no crec que tothom hagi de fer-ho per dedicar-se al que es vol dedicar.
Clar. En un tall de TikTok que explicàvem abans, expliques, no, aquesta decisió de deixar la feina, deixar els estudis per iniciar aquesta nova etapa. Fa molta gràcia perquè dius una frase que és: no us penseu que he sigut prou intel·ligent i he deixat la feina amb una altra feina emparaulada. Com has viscut tu aquest salt a una piscina buida, si podem dir-ho així? Sí, sí, totalment. Com ho has viscut? Home, amb una... A veure, realment ho he viscut amb moltes ganes i ho he fet amb tota la força que puc tenir ara mateix als meus 24 anys. Vull dir, crec que tinc evidentment la sort de poder-ho fer, tinc el recolzament per poder-ho fer i tinc mil coses que permeten que jo pugui fer això. Ara, fa por. Fa por dir, deixo d'anar a la feina, fa por dir, renuncio a aquests ingressos, fa por a moltes coses. Uns horaris potser més diferents, exacte, no? Exacte. Sí, sí, i fa por haver-te d'imposar tu mateix amb els horaris i haver-te d'imposar moltes coses que abans hi havia algú que t'ho manava. Clar, ets tu al final que t'organitzes i el que diu, va, avui hem de fer aquest vídeo, avui necessitem organitzar-nos, això és complicat. Totalment, és molt complicat, però me n'estic adonant que cada vegada soc més, o sigui, soc més treballador, tinc moltes ganes de treballar, tinc moltes ganes de seguir fent el que estic fent, a vegades massa i tot. Però perquè t'agrada ara. Perquè m'agrada. La teva feina. Sí, perquè m'agrada. Parlaves de recolzament, com ha reaccionat la gent del teu voltant? Perquè jo m'imagino que hi ha cert estigma a dir vull dedicar-me a crear contingut, no és el mateix que dir vull centrar-me a una altra carrera laboral o professional. No sé com ho ha viscut el teu entorn, això. Ha sigut molt progressiu, realment. O sigui, jo ara he deixat la meva feina, però ja vaig estar molt de temps combinant-ho, amb monitor, amb ser coordinador de casal, amb ser moltes altres coses, i ara he decidit posar-hi més força a un aspecte de la meva vida. La gent pues, ho ha acceptat superbé. Sí. Realment, sí, tothom m'ho ha acceptat molt bé. No he trobat cap problema per part de ningú. I ara que ja portes uns mesos des d'aquesta decisió, mires en perspectiva i com ho valores? Què tal ha estat? Estic content, crec que ha sigut una bona decisió i crec que sobretot de cara al futur crec que m'anirà bé, però això és una esperança que tinc jo i que potser és nul·la i és mentida, i d'aquí un any o menys, quan jo no aguanti més, hauré de tornar a fer les feines que no em realitzen d'alguna manera. Que no em realitzen, però et paguen el lloguer. Exacte. Què diries que ha estat el més difícil o el més complicat? Jo crec que el més difícil, el més complicat, és arribar a entendre la vida de la manera que prefereixis realment fer el que t'agrada i renunciar a moltes coses. I, o sigui, el que m'ha costat més no és deixar-ho, sinó arribar a la conclusió que jo prefereixo deixar-ho i que jo prefereixo fer el que a mi m'agrada. Mhm. I que tinc la sort de poder-ho fer. També entendre això és important. Però jo crec que el que més m'ha costat és tot el procés aquest. No pas dir avui deixo la feina. Perquè això, ho visc amb molta normalitat. I potser massa i tot. Perquè me n'adono que realment no tinc... O sigui, estic a un punt límit, realment. Perquè no estan entrant diners ara mateix. Estan entrant pocs diners. Perquè sí que gravo... Com a cosa externa, sí que gravo alguna cosa, gravo algun programa i, per tant, cobro, però comparat amb els ingressos que tenia abans, evidentment no. També hi ha una força per part meva d'estalviar. O sigui, soc un rata per ara mateix. Soc l'amic que no vol pagar les coses clar, ara mateix. Clar, normal, perquè no hi ha ingressos en el teu dia a dia. Ho deies ara, no? La sort també. Creus que cal certa estabilitat, que cal partir de certs privilegis per poder dir... Vull ser content creator, vull dedicar-me a ser youtuber? 100%. Sí, sí, 100%. Calen, o sigui, sí, sí, vull dir, si a mi, jo visc amb els meus pares, jo tinc la sort de saber que a casa meva tindré un plat sempre a taula, que a casa meva tindré un llit sempre, que em recolzen i que estan a favor de la meva manera de ser i de la meva manera d'expressar aquest voler ser, que és fer vídeos en aquest cas. Però és evident que és un privilegi. Sense això, clar, no podries fer-ho. Sí. Clar. Sí, sí. Tens TikToks que es mouen entre 18.000 i 400.000 visualitzacions. Per tu ja forma part de l'èxit? D'on volies arribar? Això, aquests números? O... No, gens. No. No. No, no, no. O sigui, això, el TikTok me'l prenc com una eina, no me'l prenc com un resultat. O sigui, el TikTok per mi em serveix perquè la gent arribi al que jo vull que mirin, que és el YouTube.
Sí, és el teu, vale, tu et focalitzes en el teu canal de YouTube. A mi, sí, o sigui, a mi m'interessa explicar certes coses, certes històries, i, evidentment, pel segle en què vivim i pel moment en què vivim, la millor manera d'atraure gent és penjant talls d'aquestes coses al teu YouTube. Ai, al teu TikTok. Parlem d'aquestes coses que vols explicar, perquè què vol dir aquesta autoflagel·lació d'aixecar-se a les 5 del matí per explicar-ho a internet? Com esculls els temes? Busques controvèrsia, viralització? Com ho esculls? Vaig estar molt de temps dubtant i debatint-me amb mi mateix la manera d'enfocar els meus vídeos, perquè jo lluiten d'una manera bastant forta dintre meu, com la voluntat artística, que és una mica pedant dir-ho així, però que existeix, i la voluntat de... Pues de tenir més seguidors o d'arribar més gent. I tota l'estona estava lluitant amb això. I els meus amics em deien, has de fer això, has de fer això. I jo deia, és que no vull fer això perquè és que no és el que em representa. Ja renuncio al meu contingut o als meus Exacte, ideals. Exacte, no vull renunciar. Llavors vaig trobar una manera en aquest vídeo, que jo crec que és el màxim exemple de la mescla d'aquest debat, que és triar un tema... Que ara mateix és tendència, que és aquest si ets tu propi jefe, lleva't a les 5 del matí, esforça't al màxim per aconseguir el que vols. Vaig triar aquest tema, però me'l vaig emportar al meu terreny i el vaig explicar, jo crec, amb la meva sensibilitat. Però clar, això ho valorarà cadascú. I també és veritat que després fots el tall a TikTok i tothom et diu, estàs llevant-te a les 5 a.m. I és el que m'estan dient encara ara d'un vídeo que jo vaig voler fer ja pensant en clau, sé que aquest títol funciona, sé que aquest tema funciona, jo me l'emporto al meu terreny. Però es queda el que es queda. La gent tampoc pots demanar més. No. Quins són els teus referents online o creadors de contingut? La primera referent és la meva nòvia, la Juliana, que és d'aquí... És la persona segurament que va fer que jo comencés a fer això. Clar. Perquè jo ja tenia una vocació potser de periodista, d'escriptor o d'expressar-me d'alguna manera, però sempre en el món de la literatura, i coneixent una persona que es dedica a fer vídeos, que es relaciona amb el món a través dels vídeos i de la comunicació així, vaig descobrir que es podia fer i, per tant, és el meu referent més gran. Clar, com aquest llenguatge audiovisual que potser tu no l'havies tingut en compte. Exacte. Llavors la Juliana és el meu primer referent i després... N'hi ha bastants en català i en general n'hi ha bastants. Però jo crec que els meus grans referents no són youtubers o tiktokers o instagramers, sinó que és, pues, és que també queda molt pedant dir-ho, però pel·lícules, sèries, ja, música, podcast... Més de l'àmbit cultural. Sí, o sigui, crec que sí. Tu has plantejat què cal tenir una mica per dedicar-se a això? O sigui, per triomfar a les xarxes, què cal tenir? Per triomfar a les xarxes, Sí, o sigui, per allò que diguis, oh, aquesta persona... És que no sé què té, però té alguna cosa que se li dona molt bé. Sí, jo crec que hi ha gent que té talent per cridar l'atenció de la gent i que té una predisposició ja per atreure les mirades. I després també hi ha gent que ha arribat a una clau, a uns certs mecanismes que existeixen que fan que funcioni el vídeo 100% assegurat. O sigui, que poden explicar-te i desglosar-te el vídeo i explicar-te per què funciona. Clar. I jo crec que hi ha aquestes dues variants. Arriba aquest clic de descobrir... D'entendre com funciona. Ho explicaves abans, no? Tu fas el teu contingut per YouTube i després fas talls, petites píndoles que volen lliures a Twitter, TikTok... Bueno, en el teu cas a Twitter no és, però TikTok i Instagram. Et fa por la viralització? Perdre una mica el control del contingut i que voli massa lliure? Cada cop menys. Cada cop menys por, però sí. Em fa por... Bueno, jo crec que a tothom li fa por sentir-se massa exposat i jo crec que és un camí que has d'anar fent a poc a poc. Si el fas molt de cop, aquest camí, ho passaràs malament, a no ser que tinguis una predisposició ja de naixement per ser el centre d'atenció. Però sí, em fa por, cada cop menys. I per tant... Ho vas treballant tu, aquest cada cop menys? Perquè em dóna la sensació que també per dedicar-se a això cal tenir autoestima, cal tenir seguretat, certa part també d'inconsciència, de pensar... Bueno, 100%, sí. Ho llenço, sobretot inconsciència. I tu ho estàs treballant? Et notes com en plan que t'estàs fent fort, en certa manera? Sí, ho noto. O sigui, jo noto que cada cop em centro més en el que faig jo i no pas en el que diuen, cada cop em centro més en... Però és que és una eina de protecció, perquè és que si no acabes destrossat. No, clar, tornes boig. Acabes destrossat, llavors... Però clar, això ho faig jo i ho fa absolutament tothom.
Sí, sí, però és una feinada en paral·lel que s'ha de fer més enllà de crear contingut, sí. Que és protegir-te a tu mateix. Sí, i tenint molt clar que el que fas no, vull dir que a ningú li importes, que no ets important, que per molts seguidors o visualitzacions que tinguis als TikToks fan així i ja no se'n recorden. M'agrada tocar peus a terra una miqueta. Sí. Vas tenir aquest tall, aquesta petita píndola on parlaves, no?, de la importància de demanar per sortir la teva parella, on explicaves, no?, això de les flors. Va volar molt a Twitter, va tenir molts citats, moltes mencions. Tens por de la caricatura fàcil, que arribi a una audiència que diguis és que no em coneixen de res? O sigui, no tinc por, existeix. Passa, eh? O sigui, ja, la veig i la veig no era lluny. És inevitable. I ets a llegir els citats, vas anar a veure què deien d'aquell... Ara ja no es poden llegir els citats, per sort, crec. Si no pagues no es poden llegir, no, penso, sí, no? És més complicat d'arribar. Has d'anar com als tres punts, veure interaccions d'aquest tuit. Vale. Jo crec que ho han posat una mica més complicat per la nostra salut mental. Vale, eh? pues jo ni ho sabia. Ni has arribat, mira, millor, Guillem. Sí, i per tant no... Però no ets de buscar el teu nom. Jo vaig a posar el meu nom al buscador. Si busco no surto, segurament. I més enllà, perquè he vist a gent molt propera a la cosa que és que t'estiguin insultant o que t'estiguin alabant constantment, i crec que és molt dur i no m'interessa, però gens. No m'interessa. Parlàvem d'aquest vídeo on expliques no he estat tants dies intentant ser youtuber, en aquest també reflexiones sobre que tothom pot donar l'opinió i que tu t'has anat fent més fort. Aquí també parles d'una mica que t'ha costat que la gent et prengui en sèrio i parles de l'enveja. Sí. Parlem de l'enveja. Què vols que et digui de l'enveja? No ho sé. Per què relaciones amb el que t'hagin pres poc en sèrio i que diguis que existeix enveja en aquest, a la que comences a fer aquestes coses? Jo crec que hi ha molta gent que no s'atreveix a dir el que vol o a fer el que vol, a dir el que li agrada o el que pensa i a fer el que li agrada i el que pensa, i ho demostra o ho exposa insultant a la gent que sí que intenta fer el que li agrada i demostrar el que pensa. Llavors, potser era una mica aquest el meu... Bueno, el que jo pensava en aquell moment. I per tant, me n'he adonat que hi ha molt... O sigui, que hi ha hagut menys recolzament del que jo m'esperava per gent que jo estimo i per gent que jo hagués recolzat en el seu moment si hagués pres la decisió de fer el que ells els agradaven. Ara, d'aquí jo deia que potser era enveja. O sigui, no ho afirmava, ja. Deia com... Que notes, perceps. Sí, sí. Però és una cosa humana. Una sensació. I existeix. Sí. L'enveja i la tenim tots dintre, també. Sí, a part que el món de la comunicació no és fàcil, o sigui, no seria el gremi precisament de la germanor i les aliances i les col·laboracions. Com ha estat la teva arribada? Ara ho deies, en certa manera, que potser no han estat els recolzaments que tu esperaves. La rebuda, vols dir? Haguessis agraït com una mica més. Bueno, ens estem dedicant tots al mateix, una miqueta d'ajuda, col·laboració. Crec que és un error demanar als altres... qualsevol cosa. Crec que tu has de guanyar, crec que ningú està obligat a escoltar-te, ningú està obligat a mirar-te, ni molt menys, i crec que l'única manera de guanyar-t'ho és treballant i fent les coses bé, esforçant-hi i estimant-ho i dedicant-hi, i arribarà tot l'altre. No pots reclamar als altres el que no pots. Tens sensació de gremi, que hi ha molts, que hi ha grupets, que hi ha cercles molt concrets dins aquest àmbit i sobretot dins la creació de contingut en català, que és encara més reduït? Sí, existeix com gairebé tots els gremis, jo crec, i sí, o sigui, entenent de què va aquest programa en concret, sí que existeix un gremi, sí que hi ha amics, sí que hi ha grups i tal. En el meu cas, jo estic bastant fora de tot això. Vas a la teva, eh? Però vaig a la meva perquè també he arribat fa poc i perquè no, crec que no tinc la importància que... molt, bueno, o no ho sé. No sé com dir-ho, però no considero que... Com si et veiessin menys la resta. No. I què vols dir amb que no tens suficient importància? Vull dir que... O sigui, entenent de què va aquest programa, per exemple, a tots els esdeveniments on es troba tot aquest gremi, sí. Que normalment pues, són o concerts o coses així, jo normalment no hi participo, però perquè no hi estic convidat. I t'agradaria? No és la meva prioritat. La meva prioritat és fer les coses bé i explicar-me bé.
L'únic és que, bueno, no sé, no m'agradaria. No t'agrada. No és una cosa que jo vulgui especialment. Potser arribarà i hi ha un motiu, o sigui, i sé que pot arribar i sé que estic més a prop d'això. Ara, és com si ets actor i estàs més a prop de ser convidat a una gala de Filmin. Sí. Tu el que vols és feina i números al teu canal de YouTube i viure d'això en algun moment. Quin seria el teu horitzó? Sí, no ho penso amb números, no ho penso amb feina, no ho penso així. Això és el resultat. Vull explicar el que em vingui de gust. Però haurem de guanyar diners d'això, eh? I per tant treballar, sí, i per tant buscar les maneres de monetitzar o de guanyar-se la vida amb això. Sobretot perquè els teus pares, si no, et faran fora de casa un dia d'aquests. Sí. No, vull dir, tens raó, o sigui, el que vull és treballar, i ho dic des del primer dia, eh? Vull dir, jo estic buscant a poder ajudar algú amb les meves capacitats, però bueno, no és fàcil sempre. No és fàcil. Guillem, moltíssimes gràcies per venir a la Turra i això, que vagi cap amunt. Moltes gràcies a tu per convidar-me i que vagi molt cap amunt.